Andrea Palacio i la Laura Callejón, amb dues psicòlogues. Les dues tenen un màster en neuropsicologia i un altre en recerca i treballen com a neuropsicòlogues. En el cas de l'Andrea, treballa a la unitat de trastorns de l'aprenentatge de l'Hospital de Sant Joan de Déu i en el cas de la Laura a l'Hospital Duran i Reynals. Elles tenen molta experiència com a terapeutes de nens que han patit un traumatisme cranioencefàlic i avui el que faran és exposar-nos les primeres fases d'un assaig, d'un estudi que estan realitzant, en el qual és molt interessant perquè es valora l'eficàcia del tractament o de l'assessorament a les famílies dels nens amb TDAH versus l'eficàcia del tractament directament amb els nens mitjançant un sistema que utilitza robòtica. Bé, per tant, en els propers moments aprendrem sistemes de rehabilitació que s'apliquen a la infància. De fet, podrem reflexionar sobre el pes que tenen aquests sistemes versus el pes que tenen altres factors molt rellevants com seria la família i veurem algun exemple més del tipus de recerca que sempre que sigui possible s'ha de plantejar quan un fa rehabilitació neuropsicològica per aviam si entre tots incrementem el ventall disponible de tractaments neuropsicològics basats en l'evidència. Doncs bé, tot plegat altament interessant. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a la Societat Catalana per convidar-nos a presentar el nostre estudi i sobretot gràcies al nostre equip per confiar en nosaltres. Això és un estudi el que us venim a presentar que hem realitzat en col·laboració, nosaltres som el Servei de Neurologia de l'Hospital de Sant Joan de Déu i l'hem realitzat en col·laboració amb el Departament d'Electrònica de la Universitat de La Salle. Començo situant una mica el tema. L'estudi en el que venim a presentar hem intentat fer rehabilitació cognitiva neuropsicològica amb nens afectats de traumatismes cranioencefàlics, amb la qual cosa és important saber que traumatismes cranioencefàlics n'hi ha molts i que pràcticament la meitat dels traumatismes que hi ha cada any a Espanya passen en nens menors de 15 anys, amb la qual cosa la incidència és força alta. Afortunadament, el 80% d'aquests solen ser lleus, però hi ha un 20% de nanos amb traumatismes cranioencefàlics moderats o greus que queden a disposició de ser atesos. Amb el traumatisme cranioencefàlic a la infància, a diferència de l'edat adulta, les seqüeles no apareixen en el moment del traumatisme, sinó que moltes apareixen més endavant, en el moment de l'evolució. Amb la qual cosa és importantíssim que aquests nens siguin seguits fins l'edat adulta, a pesar que el traumatisme hagi sigut en una edat primerenca. Com comentàvem, amb els nens, la lesió cerebral no produeix una pèrdua de funció directa, com pot passar amb l'adult, sinó que el que produeix és una dificultat per desenvolupar certes funcions en el futur. Amb la qual cosa ens trobem que un nen que ha anat desenvolupant les funcions cognitives en el moment que tocaven, si en un moment donat té un traumatisme cranioencefàlic, el que ens podem trobar és que totes aquelles funcions que estaven en aquell moment desenvolupant-se i totes les funcions que encara estaven per desenvolupar siguin susceptibles de veure's afectades. Amb el que ens trobem nosaltres des de l'atenció pública és que s'ha avançat molt a nivell tecnològic en les primeres etapes, amb la qual cosa a nivell d'hospitalització i en els primers dies de l'ingrés dels nanos això ha minimitzat moltíssim la tassa de mortalitat, però trobem que en el moment de l'alta hospitalària, que és quan s'hauria d'actuar per minimitzar les seqüeles discapacitants que poden tenir aquests nanos, hi ha molta menys atenció. El nostre servei fa anys que està involucrat en estudiar els temes dels traumatismes cranioencefàlics a la infància i vam participar en un consens multidisciplinar a Catalunya fent una intervenció de rehabilitació amb TCS i també en l'elaboració d'una agenda per familiars de nens i joves amb traumatismes cranioencefàlics. Quan ens hem posat a revisar què hi ha sobre rehabilitació cognitiva en TCS infantils, hem trobat que hi ha una escassa evidència de l'eficàcia d'aquesta rehabilitació, el qual no significa en cap cas que els tractaments que s'estan duent a terme no siguin eficaços, evidentment. Hem trobat sobretot que en el camp de l'oncologia infantil hi ha estudis molt ben fets metodològicament i amb bons resultats pel que fa a l'eficàcia. Nosaltres ens vam inspirar sobretot en aquest estudi, en un estudi de la Lucía Braga, que és una neuropsicòloga del Brasil,
que va ser publicat el 2005, en el qual es comparava una intervenció dirigida als nens amb traumatismes cranioencefàlics versus una intervenció dirigida a les seves famílies. La intervenció dirigida a les famílies costava de menys hores, era més breu, i la intervenció en els nens era molt més intensa i necessitàvem moltes més hores de dedicació. El que van trobar en aquest estudi és que el grup d'intervenció en famílies adquirien les habilitats necessàries per manejar la intervenció dels problemes físics i cognitius dels nens i que a pesar que tots dos grups milloraven significativament, tant el grup de famílies com el de nens, només la intervenció en famílies resultava significativa a pesar que eren moltes menys les hores que hi dedicaven. Una mica amb aquest motiu, en el 2010 vam presentar un projecte a la Marató de TV3 i ens van donar el finançament, amb el qual hem pogut tirar endavant aquest estudi que us presentem. L'objectiu de l'estudi era comparar un programa d'assessorament i formació dirigit a l'entorn, dirigit a les famílies i a l'escola, versus un programa de rehabilitació directament sobre el nen mitjançant robòtica, que després ens explicarà la Laura, i aquí és on entra una mica el paper dels enginyers de la Salle. El mètode era un estudi prospectiu, randomitzat amb un grup control. La N inicial era de 90 i els 3 grups són els que us he comentat, l'intervenció famílies i escola, el nen i el grup control. Els criteris d'inclusió eren nens entre 6 i 18 anys que haguessin patit un traumatisme cranioencefàlic moderat o greu, com a mínim que haguessin passat 6 mesos des del dany cerebral, i vam excloure nens amb trastorns previs psiquiàtrics severs, amb quocients d'intel·ligència inferiors a 70 i amb un dèficit sensitiu o motor greu, principalment per les dificultats que suposaria el treball amb el robot. Amb la qual cosa el disseny de l'estudi era el següent: 90 nens, una valoració prèvia abans de començar els tractaments. Aquí vam decidir que el grup control no fos aleatori, més que res per motius ètics, no ens semblava ètic enviar cap nen al grup control si és que volien rebre tractament, amb la qual cosa les famílies que per motius diversos, perquè no podien assistir o perquè no volien, podien participar com a grup control, i els que decidien participar eren aleatoritzats a un grup o a l'altre. Tots dos grups vam fer 6 mesos de tractament, el grup de famílies 2 hores a la setmana, que van suposar 48 hores al final, i el grup de nens 2 hores cada dia, que van suposar 240 hores al final. Ara estem en aquest moment en el procés de valoració pretractament, estem ara mateix valorant els nens, posttractament, i d'aquí un any tornarem a repetir una altra vegada les avaluacions per veure a llarg termini si obtenim alguns resultats. Aquesta és la valoració neuropsicològica, que conté un estudi cognitiu global, funcions perceptives, funcions executives i passació de qüestionaris tant a l'escola com als pares per valorar conducta i altres aspectes, com ara el Zuckerberg, el Brief, el Kindle per valorar autoestima, índex de pressió familiar, estil parental i Vineland. Les nostres hipòtesis eren obtenir millors resultats en tots dos grups de tractament comparats amb el grup control, i més concretament esperàvem trobar en els nens més petits que funcionés bé la intervenció amb els seus pares, amb les famílies, i que poguessin millorar les estratègies de maneig de conducta i menys sobrecàrrega familiar. I amb els nanos més grans esperàvem que la intervenció dirigida directament en el nen propiciés un millor rendiment en funcions executives i atencionals, que aconsegueixin autorregulitzar millor la seva conducta i millor socialització. Us explicaré breument el que hem fet en el grup de pares i després la Laura us explica el que hem fet amb el grup de nens. Per què hem fet una intervenció amb pares? És bastant evident, però és perquè estan moltíssimes hores amb els nens, perquè són les persones més motivades i amb més ganes d'ajudar els seus fills, i donar-los amb ells tota la formació i tota la informació necessària no solament els ajuda amb ells com a pares a entendre què està passant, sinó que fa que els seus fills millorin notablement. I per què ho hem fet en grup? Perquè ens podíem haver assegut individualment, no, amb els pares. Ho hem fet en grup perquè el grup aporta molt més, moltes vegades, del que podem aportar als propis terapeutes. Entre ells s'han trobat en un entorn on han pogut compartir experiències, on han estat amb altres famílies que estaven passant o que havien passat exactament pel mateix, i ha sigut pràcticament més útil i més intens per ells l'assistir en aquests grups que no pas el que els haguem pogut informar nosaltres. I per què a l'escola? Doncs exactament pel mateix, perquè l'escola està moltíssimes hores amb el nen, perquè és fonamental que l'escola tingui totes les eines i tota la informació per entendre per què aquest nen està funcionant d'aquesta manera o per què aquest canvi d'actitud o de comportament, i perquè ens és fonamental que col·laborin i perquè d'això en depèn l'autoestima i el bon pronòstic dels nens.
Quan ens vam posar a revisar una mica el tema de l'assessorament a les famílies amb nens amb dany cerebral, ens vam trobar molts estudis amb intervencions online i mitjançant webs, i després també ens vam trobar amb que era molt important o que molts estudis realçaven la importància de l'estil parental, de la solució de problemes, dels suports que rebien les famílies i sobretot el rol de les famílies de cara a l'evolució d'aquests nanos. Amb la qual cosa vam dissenyar les següents sessions. Vam fer un primer bloc de cervell i TCE, que li vam anomenar, en el qual vam explicar als pares en què consisteix un cervell normal. Són famílies que no en tenien ni idea, que no s'havien posat mai a plantejar-se aquests aspectes, amb la qual cosa els vam haver d'explicar com és un cervell normal i què són les funcions cognitives i concretament les executives. Vam parlar després de la conducta, de quina relació hi ha entre el cervell i la conducta, perquè els nens de cop i volta es comporten d'una altra manera. Vam donar estratègies de modificació de conducta, tant augmentatives com per disminuir conductes no desitjables, estratègies per donar ordres, rutines. Vam parlar de la importància del rol dels pares, de l'estil parental. Vam parlar de l'organització de la vida diària, de les rutines, de la resolució de conflictes. Vam parlar sobretot de l'escola, que és del que més preocupava els pares, de les dificultats que suposa tenir un nano amb TCE en una escola, de quines adequacions es poden fer des de les aules. Vam donar als pares eines per ajudar els seus fills en quant a l'estudi, tant habilitats i tècniques d'estudi, com per solucionar problemes més específics de lectura, de matemàtiques. Vam parlar de l'aspecte emocional, que ens va sorprendre el molt interessats que estaven els pares en aquest aspecte. Problemes afectius, ens vam trobar que, sobretot en nanos adolescents, hi havia molta incidència de problemes afectius, sobretot de sintomatologia depressiva. Vam parlar també del maneig de l'ansietat, tant en els propis pares com en els nens, de la reestructuració cognitiva, dels biaixos cognitius, la modificació del pensament, control de la ràbia, va servir també de ventilació emocional pels pares, de les relacions socials, i vam intentar donar després algun tipus d'estratègies pràctiques, com ara suport de treball social, certificats, graus de disminució i aquest tipus de normatives i de papers que moltes vegades els pares no coneixen i que és interessant fer-los saber. Com us he comentat, estem en una fase encara post-tractament, amb la qual els resultats no us en podem oferir, però sí que jo, almenys des del punt de vista del grup de famílies, us puc dir que els pares han quedat molt satisfets i molt agraïts i que ens han fet comentaris com els que us he afegit aquí, que el millor ha sigut conèixer altres famílies amb la mateixa situació, que han convertit experiències amb altres pares, que ara les coses els són més fàcils, que han trobat un espai on poder expressar sentiments, que ha sigut un aprenentatge inestimable el del grup i que han aconseguit entendre que el seu nen no és un bitxo raro. Us passo amb la Laura perquè us expliqui el tema del grup del robot. Molt bé. Bona tarda. Jo també volia agrair a l'organització de la societat que ens convidés i volia agrair especialment als companys que han format part de la part de rehabilitació amb el nen, que són el Marc Turón, la Clàudia Gómez i l'Àlex Barco, que sense la seva participació aquest treball no s'hagués pogut fer. I explicar-vos que el grup de tractament del nen està format per 3 grups. El primer grup eren 5 nens, que tenien unes edats compreses entre els 8 i els 11 anys. El segon grup venien dijous i eren 7 nens d'edats entre 6 i 9 anys i l'últim grup inicialment era un grup, però com veieu va quedar només un nano i vam decidir fer-li sessions individualitzades. Els aspectes que vam treballar amb els nens, vam utilitzar un robot, però el robot era com una eina per treballar l'estimulació cognitiva. Vam fer altres coses també. Aprofitant que estàvem treballant en grup, vam treballar tot el tema de la cohesió grupal, vam fer tècniques dinàmiques per treballar l'autoestima, per tot el tema emocional, aprofitant que tots tenien uns antecedents molt semblants, que se'n sentien recolzats, ens va semblar molt interessant poder tocar tots aquests aspectes. A part, com ja hem explicat durant tota la taula, els nens amb traumatisme cranioencefàlic tenen molts problemes de conducta, i tenen una disfunció executiva, llavors tenen dificultats en organitzar-se en el dia a dia, el tema de les rutines, els hàbits, llavors vam creure molt important donar unes pautes conductuals mitjançant autoinstruccions, ajudar-los a fer una rutina diària pels estudis, etc. A part d'això, en els tallers també fèiem exercicis d'estimulació cognitiva però d'una forma dinàmica, mitjançant jocs lúdics, perquè també ells s'ho passen bé, segur que la majoria s'ho acudeixen molts jocs per treballar. I a part, el tema del robot, que era per fer estimulació cognitiva però d'una forma més individualitzada, sobretot des de domicili.
Per què diem això del domicili? Em sembla que l'Andreu ho ha comentat abans. Però en principi, quan vam fer el tractament, els nens vam venir durant 15 dies seguits, 2 hores cada dia a l'hospital, i va ser una fase d'entrenament, més que res perquè coneguessin el robot, sapiguessin utilitzar-ho i després, en cas que hi hagués qualsevol dubte al domicili, que ho sapiguessin resoldre. Però després d'aquesta quincena, els nens només venien un cop per setmana i la resta dels dies treballaven a domicili. Les sessions a l'hospital eren de 2 hores i després al domicili també. Per què hem escollit un robot? Doncs principalment perquè avui en dia els nens estan encantats de les noves tecnologies, tots tenen iPads o iPods o iPhones, etc. I vam pensar que el robot, ja que és una tecnologia d'última generació, els podria resultar molt atractiu i podia ser una forma de motivar-los per treballar. A més, és una eina que ells poden tocar, que poden muntar, desmuntar, que poden sentir, que poden manipular i resultava molt atractiva. A part d'això, ens permet fer un seguiment del treball que fa el nen perquè també les dades van a parar a una base de dades, els resultats van a parar a una base de dades, per tant podem veure el progrés que fan, podem anar adaptant la dificultat i també que podem fer una monitorització remota perquè teníem alguns nens, 2, un de Galícia i un altre d'Andorra, que a vegades no podien venir. Llavors no havíem d'interrompre el tractament perquè tot en via online podíem anar a veure els resultats i podíem fer una programació nova. Amb el robot que hem treballat hi havia 3 àrees. La primera seria una mica la més ecològica perquè resulta que és tot el tema més, li dèiem nosaltres, mascota virtual. El robot se suposava que tenia com un estat d'ànim i llavors depenent de si el nen s'havien recordat o no de carregar la bateria, del temps que havia dedicat a fer els exercicis, de com feia els exercicis de resultat, el robot estava content o estava trist, enfadat, decepcionat, etc. Llavors això també era un feedback pels nanos. Hi havia tota una sèrie d'activitats, com per exemple el tema del vestir-se. El nen podia mirar en el robot la predicció del temps pel dia següent, i llavors, depenent del temps que fes, el robot l'animava que es preparés ell sol la roba. També havien de donar de sopar al robot mitjançant una sèrie de pantalles i li havien d'intentar donar una dieta equilibrada que nosaltres als tallers havíem estat explicant. El robot també animava el nen que ordenés l'habitació i llavors, per demostrar-ho, havien de fer fotos que després ens ho ensenyaven a nosaltres a l'hospital i tots els nens ens ensenyaven una miqueta com tenien l'habitació ordenada. I el diari personal, que era mitjançant una aplicació de veu, cada dia després de treballar amb el robot i fer els deures els explicava com havia anat el dia, què tal amb els amics, amb els pares, etc. Després hi havia un apartat d'agenda escolar, que això és com qualsevol agenda electrònica, però aquí el nen tenia posat el seu horari escolar, les matèries que havia de fer, els deures que tenia, exàmens, les notes, etc. I per últim està el programa d'estimulació cognitiva, que són tota una sèrie de tasques que vam crear els neuropsicòlegs de l'Hospital Sant Joan de Déu, que eren tota una sèrie de tasques on treballàvem funcions atencionals, memòria, executives. Ara us diré un exemple. Això són les peces del robot. El nen tocava directament la pantalla d'un iPod, era la interacció més directa, que l'iPod és on estan ficats tots els programes, el software, i després la resta de les peces eren peces de Lego. Teníem com uns mànecs als costats on podien tocar, tenien unes rodes, que aquí no es veuen, però tenia rodes, i uns cubelets que es veuen aquí també al davant, que ja us explicaré ara també per què servien. Un altre avantatge del robot era la fàcil accessibilitat amb ells. El nen l'únic que havia de fer era donar-li a empezar actividades i tot el que era per nosaltres, que també era molt senzill de programar, que és programar actividades. La segona pantalla has d'escollir les activitats que volies treballar, l'ordre i els dies de la setmana, i després, dintre de cada activitat, podies escollir el cicle que el nen estigués estudiant pel tipus d'estímul que fos una mica més motivant, depenent de l'edat, el nivell de dificultat i, depenent de la tasca, diferents variables. Alguns exemples molt breument. Per exemple, aquest, que treballaríem una mica la inhibició, surt el Bart Simpson xiulant i diu, quan faci un xiulet toca el botó esquerre del mànec i quan faci 2 xiulets toques l'altre. I així va canviant de consigna i has d'anar inhibint les prèvies. Un altre exemple seria aquest d'abstracció, surten les vinyetes i el nano ha de decidir quin diàleg vol posar. Aquest seria el cicle inicial, quan són nens més grans eren una miqueta més
xulos per ells. I després aquest, que és els cubilets que us he comentat abans, que són uns cubilets que estan connectats amb el robot mitjançant uns infrarrojos. Llavors el robot li deia, posa aquestes lletres a sobre dels cubilets, i ara has de moure'ls i trobar alguna paraula. Llavors ells havien de moure els cubilets, posar la paraula i el robot detectava mitjançant els infrarrojos si era correcte o no. Fluència verbal. Aquest és un altre exemple que és de categorització i sortien imatges i el nen havia de decidir on posar cada imatge, en un context o un altre. Segons la dificultat hi havia 2 contextos, 3, 4, 5 i tot amb un límit de temps, perquè la velocitat de processament també ens agradava treballar. I per últim exemple aquest que és un laberint, que aquesta tasca era força interessant perquè els nens tenien al domicili unes 30 fitxes de cartolina de 25 per 25, cadascuna amb corbes diferents. Llavors el robot li deia, has de fer aquest laberint. I ell el que havia de fer era posar aquest laberint al terra de la seva habitació o del menjador i era tot el treball, la planificació, perquè muntar això té feina. Després tot el tema visoespaial i un cop estava ja tot muntat, posar el robot a sobre i com té rodes, com un cotxe teledirigit, trobar la sortida. I es mirava el temps de muntar-lo, el temps de resoldre'l, etc. I molt breument, perquè ja és l'hora, la valoració dels nens és que han gaudit molt de les activitats, de forma subjectiva, perquè no han fet cap valoració encara, han notat millor velocitat lectora i d'escriure, també millor capacitat de concentració, que pel fet d'haver tingut uns hàbits d'estudi ara triguen molt menys en fer els deures, des de l'escola diuen que es porten millor i també comenten que ara senten que es relacionen millor amb altres nens que abans els costava una miqueta. Com hem dit, estem en el moment post-tractament, per tant, les dades, si podem, ja ens deixen l'any que ve, us les explicarem. I les limitacions, la principal i la més important és la mostra, perquè vam fer una gran difusió dintre del nostre hospital per tots els serveis que treballen amb nens traumàtics, vam fer sessions clíniques, reunions, tríptics, mails, etc. Vam contactar amb altres hospitals de Catalunya i les Balears, vam sortir per la tele, ràdio, premsa, aquí hi ha alguns exemples d'articles i notícies, però finalment el nostre ideal eren 30, 30 i 30 i com veieu aquí en el grup de nens ens vam quedar amb 13 nens només, amb el grup de famílies 14 i tot i que venien nens de Galícia, d'Andorra i de destinacions de Catalunya força llunyanes. Del grup de pares, que hi havia poca homogeneïtat d'edat dintre dels grups, el que es feia difícil a vegades donar unes pautes. La col·laboració de les escoles era variable, algunes eren molt col·laboradores, altres gens, i en el grup de nens la principal dificultat era la diferència tan important que hi havia entre un grup i un altre, perquè en el segon hi havia molts problemes de conducta i costava molt treballar amb ells. En canvi, en el primer eren més planers. I les qüestions tècniques del robot, ja que és un estudi pioner, i era la primera vegada que s'utilitzava, llavors, clar, sortien certes complicacions que havíem d'anar solventant i el nivell molt baix de la lectoescriptura, que realment no ens ho esperàvem, i llavors vam haver d'adaptar forces activitats. I la limitació més important, si li podem dir limitació, és que ara, un cop acabat el programa, els pares es pregunten què farem amb els nens, qui farà el seu seguiment i quines possibles intervencions podem fer. Així que des d'aquí animem a intentar crear nous projectes i a continuar treballant amb això. Moltes gràcies.